Bé, sabeu que el Neymar ha format part del nostre club els darrers quatre anys, ha format part dels èxits, però avui ja és història. Ell ha volgut marxar. És una decisió seva, malgrat que hem fet tot el que està a les nostres mans perquè seguís amb nosaltres. Vam parlar amb ell, tant els tècnics com els seus companys d'equip, com els directius, com jo mateix, i sempre ho hem fet parlant amb ell, actuant dins de responsabilitat que ens pertoca respectem la, la seva decisió, no la compartim, però la respectem. Però això no vol dir que no defensem els interessos del nostre club com ell defensa els seus. Però tot té un límit i cap jugador no pot estar per sobre del Barça, cap. Ningú interès individual no pot estar per encima dels interessos col·lectius del nostre club, ningú no. El compromís, per exemple, de fidelitat que té Leo Messi, doncs hauria de ser un exemple per a tots els jugadors del nostre club. Per tots aquells que vull investir la nostra samarreta, per tots aquells que vull investir els nostres colors. Com a exemple, també podrà ser-ho segurament Andrés Iniesta, amb el qual estem intentant doncs, que allargui la seva vida esportiva i que sigui el seu club per tota la vida. Doncs Neymar, perquè Neymar no estava venda, i ho vam dir a la gira, amb aquesta clàusula, evidentment, tenim totes les garanties de poder portar nous jugadors competitius. Neymar ha pres la decisió, l'ha pres ell, la que li serà millor per ell. Però haig de ja dir una cosa, que les formes no han estat les millors. Són les formes d'un jugador que no són les que formes que li tenim un jugador que defensa els nostres, els nostres, els nostres colors. Ens ha agradat per ell, amb ell, amb nosaltres, bastanta més claretat. Perquè per nosaltres els valors dels jugadors són molt importants i per això volem, com deia van, jugadors compromesos i que sentin que estar al Barça és estar al millor club del món.